Hola, bona tarda. El meu nom és Sergi Mas i soc en Sergi Mas, ho acabo de dir. En realitat, el meu nom és Clàudia Schiffer. Tinc dues notícies, una bona i una de dolenta. Primera bona, sempre la bona. En breu tindrem al Congrés de Diputats una nova llei de protecció animal. Molt bé, és una gran notícia. En el marc d'aquesta llei, per exemple, quedarà prohibit vendre gossos i gats a les botigues de mascotes. Home, ja era hora. Ja està bé això de col·locar a un animal un codi de barres amb un preu. Que a més hi estan les gosseres plenes i disposades sempre a que adoptem. Per a mi, res com els gossos, res. És a dir, respecte màxim al món pelut que ens donen tot a canvi de res. N'he tingut 3 i espero tenir-ne algun altre ben aviat. Ara la dolenta, o la que almenys per mi és dolenta, però pot acabar sent bona. Abans que s'aprovi, a aquesta llei li ha caigut una esmena. Ja comencem. Què diu l'esmena? Doncs que el mateix PSOE, que és qui ha introduït l'esmena, vol excloure d'aquesta llei els gossos de caça. Aquí què passa? No cal ser Einstein per conèixer com es tracta a Espanya alguns gossos de caça. Se'ls discrimina, se'ls maltracta, els hi donen pallisses, fins i tot hi ha caçadors que si no fan bé la seva feina entre cometes, els abandonen o els maten. El pitjor de tot, qui demana sortir immune d'un maltractament a aquest tipus de gossos són els caçadors, i d'aquí l'esmena. És a dir, que hi ha qui demana això, que treguin d'aquesta llei els gossos de caça i estan dient, calla, que si maltracto el meu gos, que si li pego una pallissa, a mi que no em passi res, que no em denunciïn. Home, és una forma clara d'avisar que això passarà. I el PSOE ha dit, vale, d'acord, col·loco l'esmena. Mira, jo no vull entrar en cap tipus de fang polític, no m'agrada, però amb els gossos que no me'ls toquin, que no me'ls toquin. Així que, presidente Sánchez, em consta que vostè adora els gossos i que aquesta esmena no li agrada, que no li fa cap gràcia, que no pot fer res. I tant que pot fer. I tant. Tens un gos que corre cada dia per Moncloa. Em consta, a més, que tot és un tema electoral, que hi ha caçadors, societats de caça, barons d'algunes comunitats autònomes d'Espanya, amants de la caça, que manen molt i que pressionen molt el president. Home, que els gossos, que els nostres peluts, siguin de la raça que siguin, entrin en política sense que ells ho sàpiguen i que siguin, a més, moneda de canvi per 4 vots o per 4.000. Què més dona? Què més dona? Per tant, aquí no entro, I si és per vots, que ja no m'agrada, mira quants vots pots guanyar, però calcula quants vots pots arribar a perdre. Per tant, de tot aquest gaspatxo que us he explicat ara mateix, em vull afegir a la campanya Mismos perros, misma ley. Amb els gossos es juga sempre, i sempre estan disposats, però amb vots pel mig, mai.